científica que se te ve al cap. Aristóteles. John Dalton. Galileo Galilei. Arquímedes. Gregor Mendel. Nikola Tesla. Sí, Adam Smith. Isaac Newton. Albert Einstein. ¿Y Saskia Sadalo Place? No. ¿Penny Lamar? No. ¿Marie Curie? No. ¿Catherine Johnson? No. ¿Lise Meitner? No. ¿Jim Goodall? No. ¿Alice Ball? No. ¿Rosalind Franklin? No. ¿Y con Isa Sophie May? No. Ada Lovelace va ser capaç de desenvolupar el primer algoritme amb la capacitat per a ser processat per la màquina analítica. Hedy Lamarr va ser una actriu i inventora relacionada amb el camp de comunicacions sense fils. Marie Curie va ser una física i química en el camp de la radioactivitat. És la primera dona en rebre 2 premis Nobel en diferents especialitats científiques. Katherine Johnson, els seus càlculs van ajudar a sincronitzar el mòdul lunar del projecte Apollo. Va patir una doble discriminació per ser dona i afroamericana. Lise Meitner va ser una científica, va descobrir l'element protactini i la fissió nuclear. No la varen incloure com a coautora en la publicació científica. Jane Goodall va ser una investigadora, va viure amb ximpanzés salvatges. Tot i els dubtes dels seus companys per el seu sexe, va aconseguir diversos premis de l'etologia. Alice Ball va ser una química estatunidenca que va desenvolupar el primer i únic tractament efectiu per als quals patien la lepra. Rosalind Franklin va ser química. El seu treball va ser fonamental per a la comprensió d'estructures moleculars de diferents elements. Sophie Germain va ser una matemàtica brillant que va tindre que treballar en solitari perquè una jerarquia científica totalment masculina l'excloïa. Aquest vídeo és per a commemorar a totes les dones que van rebre reconeixements mereixent, per a que ningú altre torni a ser discriminada per el simple fet de ser dona. No deixeu que ningú home o ningú dubte de vosaltres per seguir els vostres somnis. Aquest vídeo espera que en un futur totes les xiquetes puguen ser el que elles vulguin.